La beatificació d'Estrem, primer dir que serà aconseguir una reivindicació de fa molta estona, és a dir, la ciutadania fa estona que demana per a tenir la xarxa ferroviària electrificada i, per tant, en principi serà el primer és dir això, és a dir, que aconseguim d'una vegada per totes començar a electrificar tota la xarxa. Els avantatges són molt grans, és a dir, se poden situar a tres nivells, és a dir, per una part, a un nivell que crec que jo és el més important, el nivell del propi usuari, perquè notaran tota una sèrie de confortabilitat, una comoditat en el servei. Les unitats elèctriques sempre són, diguem, més ràpides, tenen més capacitat de frenar, no són més silencioses, etc etc. I un segon nivell seria molt important, seria mediambiental, és a dir, la tracció elèctrica és molt més respectuosa en el medi ambient, de tal manera que no emet fums, no emet també contaminació atmosfèrica en quant a diòxid de carboni i altres gasos contaminants i, per altra part, també redueix molt la contaminació acústica. I el darrer, jo crec que el darrer enfocament o el darrer avantatge que té ja és més econòmic, en el sentit que les unitats de tracció elèctrica són unitats sempre que a la llarga surten molt més rendibles, és a dir, són més cares a nivell de compra, però són molt més rendibles perquè el seu manteniment és molt millor, no tenen tantes avaries, la qual cosa també repercuteix sobre els usuaris i, en principi, per tant, la rendibilitat econòmica i d'inversió és més gran.